Bon dia. Bon dia. Què fas? Estic agafant un llamàndol i us vull ensenyar. Hòstia. Mira, és bona època per menjar llamàndol. És nacional i té hueves. Ostres, està ple, ple, ple. Està ple. I això significa que està més bo, més sabrós, més ple. Ui, està molt viu. Hola. I a quin preu és? A 49,90 el quilo. Ui, m'ha caigut algo. I estan a 750 grams o així. Ostres, està hermoso, eh? Sí, sí, està espectacular. Hòstia. I el congri aquest que tens aquí? És una anguila. Ah, una anguila. Sí, està aquí perquè l'anguila és important que arribi viva abans de menjar-se. Ah. I hi ha receptes molt xules, com en salsa, ja les buscarem. Sí. Digue'm el telèfon per les comandes. 692-09-9805. I el teu nom? El meu nom és Griselda. Molt bé, gràcies, carinyo.